Manlleu augmentarà les sancions i utilitzarà sistemes de videovigilància amb drons per evitar males conductes a l'hora de reciclar. Tot i haver augmentat el percentatge de recollida selectiva fins al 83%, amb el nou sistema implantat ara fa tot just 9 mesos, el consistori està decidit a augmentar més la xifra de reciclatge i preveu sancionar a qui no recicli correctament. S'han detectat fins a 18 punts negres a la vila, 11 dels quals crítics pel que fa als abocaments de residus. Bona nit, de seguida els explicarem amb tots els detalls com preveuen fer front a l'incivisme i augmentar el percentatge de residus que reciclen correctament a Manlleu. Abans, però, com sempre, fem un petit repàs d'altres notícies destacades d'avui dimarts. La piscina de Sant Quirze de Besora finalitzarà les obres de remodelació en plena temporada de bany. Per problemes amb el subministrament s'han anat endarrerint fins ara que ja les enllesteixen. Tot i això, el bany està assegurat. Final molt ajustada del tercer trofeu Vila de Centelles de billar de tres bandes. Finalment, per un ajustat 40-30, Sergio Jiménez va ser el guanyador en una cita amb una trentena de participants. L'Església dels Dolors acull una nova ruta teatralitzada inspirada en l'estada del Baró de Maldà a la ciutat de Vic. La xocolata de Lluc Cruselles, el millor xocolater del món, també hi juga un paper destacat. El sistema de recollida porta a porta, implantat a Manlleu fa tot just 9 mesos, ha permès augmentar la taxa de recollida selectiva del 72% al 83% en aquest municipi. L'Ajuntament en fa una bona valoració, però vol fer encara un pas més enllà. En aquest sentit, ha anunciat tolerància zero envers les persones incíviques que no participen correctament del nou sistema de recollida. Augmentarà les sancions i utilitzarà també sistemes de videovigilància amb drons per evitar males conductes a l'hora de reciclar. Els residus a Manlleu només es poden treure de les 8 del vespre a les 10 de la nit. Fer-ho fora d'aquest horari i deixar bosses abandonades al carrer, prop de contenidors o dins de papereres és objecte de sanció. Fins ara les multes emeses han estat per infraccions lleus de 100 a 200 euros. Aquests imports es volen revisar a l'alça, arribant als 750. És una de les mesures per acabar amb els comportaments incívics detectats en el marc de la recollida porta a porta, que, de moment, funciona al municipi. És important que qui embruti això ho pagui. La resta de contribuents que ho fan bé no tenen per què assumir aquesta despesa. No pot ser que sigui un sistema que funciona, que la majoria de la població està contenta i hem d'acabar amb aquestes persones que no participen del sistema porta a porta i se'ls ha de demostrar que Manlleu tindrà tolerància zero amb aquestes actituds incíviques i insolidàries. S'han detectat 18 punts negres a la vila, 11 dels quals crítics pel que fa a abocament de residus. El reforç i repàs del sistema de recollida de bosses d'escombraries i a la redefinició de rutes per part dels camions en funció del dia i la zona s'hi sumen també més esforços per identificar aquelles persones incíviques. Manlleu desplegarà un sistema de vigilància aèria amb drons, sense previ avís per controlar els abandonaments de deixalles. Un sistema de drons estrenat aquest mes d'agost en el marc de la Festa Major. D'aquesta manera, quan el dron detecti una persona que està fent un abocament o un llançament d'una bossa que no tocaria, es podrà avisar a la patrulla podrà anar a buscar i a identificar la persona perquè retiri la bossa o bé se la denunciarà. Hi haurà una planificació, evidentment, els dies quan es faci això no es dirà quins dies hi ha el dron volant, però evidentment es farà. Això ja ho vam anunciar a l'anterior mandat, però ara ho posarem en pràctica. També estem treballant ja amb l'enviament d'unes simulacions del que serien la taxa variable, les penalitzacions, per tal d'incentivar aquesta recollida que s'afegeixin, no?, la recollida porta a porta. La campanya també compta amb inspeccions a peu de carrer. La feina feta per Manlleu en el porta a porta és referent per a d'altres municipis. No només amb la part logística, sinó també amb el que és càlcul i l'aplicació de la taxa variable i que, de fet, ja ens estan copiant el model per aplicar, diguéssim, als seus municipis. Des de l'inici del porta a porta a Manlleu fa 9 mesos, la taxa de recollida selectiva ha passat del 72,1% al 83,5%.
Balenyà Sostenible, la cooperativa energètica dels hostalets de Balenyà, ha aconseguit el seu primer vehicle elèctric, que és propi de la cooperativa, finançat entre els veïns que són socis i alhora d'ús també compartit. A través d'una aplicació del mòbil, els veïns el poden llogar per endur-se'l per unes hores o bé per dies. És la primera cooperativa de la comarca que aconsegueix tenir un cotxe elèctric propi. Sense marxes, tub d'escapament ni la palanca del fre de mà. A més, capaç de circular sense fer gairebé soroll. És el nou vehicle de la cooperativa energètica dels hostalets de Balenyà, Balenyà Sostenible, que amb el suport dels veïns que són socis han comprat un cotxe 100% elèctric i d'ús compartit que ajudarà a reduir les emissions de diòxid de carboni. És un pas més cap a la transformació sostenible del poble i, a més, el primer municipi de la comarca d'Osona que aconsegueix un vehicle elèctric propi d'una cooperativa. És un cotxe elèctric, 100% elèctric. A més, hem optat per tenir un cotxe d'unes dimensions una mica més grans que un utilitari perquè tingui una utilitat més àmplia amb tota la població de Balenyà i tots els socis de la cooperativa. L'objectiu és que si aconseguim fer la transició energètica poble a poble, haurem fet la transició energètica del conjunt d'Osona i, si ho estenguéssim a totes les comarques, del conjunt del país. El projecte de Balenyà Sostenible porta temps aconseguint grans fites dins de l'ecologisme amb el conjunt dels socis, començant per unes plaques solars que van instal·lar a la teulada del camp de futbol municipal, continuant per la construcció de 6 punts de recàrrega de vehicles elèctrics repartits pel municipi i ara el cotxe elèctric, que tot i que pot semblar complicat, funciona a través d'una senzilla aplicació. Tu reserves, per això utilitzem la tecnologia que ha desenvolupat Som Energia, que és una cooperativa col·laboradora del nostre projecte, i el que fas és fer la reserva del vehicle, l'obres des del mòbil, el fas servir i quan has acabat la teva l'ús que en tenies previst, el tornes a deixar en el punt de recàrrega i tanques el cotxe amb el mòbil una altra vegada, deixant la clau a dins. El vehicle ha tingut un cost de 27.000 euros i per utilitzar-lo els socis hauran de pagar 3 euros per hora o 30 per dia. Té l'autonomia de gairebé 300 quilòmetres que permeten utilitzar-lo com a vehicle utilitari i per fer trajectes com anar a Barcelona i tornar. I en arribar, només cal tornar-lo a endollar per deixar-lo a punt i carregat pel proper soci. De cara al futur, Balenyà Sostenible afronta un projecte encara més ambiciós. Ha comprat un terreny propi de la cooperativa de 6.000 metres quadrats en el que s'hi faria un parc fotovoltaic per a poc avançar cap a una vida més sostenible. Canviem ara de qüestió. La piscina de Sant Quirze de Besora acabarà les obres de remodelació en plena temporada de bany. Degut a problemes amb les empreses i també la falta de materials, les obres es van anar endarrerint fins a dia d'avui. Així doncs, fins a finals d'estiu caldrà compaginar les reformes que encara duren amb els remulls. Es preveu que la piscina estigui enllestida, això sí, ja al setembre, quan es farà la cloració de l'aigua. Les obres de la piscina a Sant Quirze de Besora havien de començar l'octubre de 2022. Degut a problemes amb les empreses i falta de materials, el procés s'ha endarrerit fins a dia d'avui. D'aquesta manera, Sant Quirze finalitzarà les obres de la piscina municipal a mitja temporada de bany. L'execució de l'obra ha anat més tard del que havíem previst, havíem de començar al mes d'octubre, problemes amb l'empresa no van començar fins al mes de desembre, això va fer endarrere tot, hi ha hagut problemes en tema de materials, en tema d'estocs, i això ha fet que tot anés més lent encara del que ens hauria agradat, i realment vam inaugurar la piscina com aquell que diu encara estàvem treballant-hi. Cada per l'usuari és complicat perquè ell perd un servei que creu que lògicament ha pagat, però sí que ens va bé perquè així ens podem mantenir la piscina oberta i no hem de dir a la gent que vagi fora del municipi aquest any. Per tant, aquest estiu passarem a la piscina oberta amb aquests efectes d'obres i també ho reprenem tot. Però així deixem clar que lògicament la piscina és segura en tot moment, que les actituds que estem parlant són més de platja, que hi ha les pendents no són correctes, però en teoria no hi ha cap problema i gent pot fer servir la piscina amb tota la seva normalitat. Les reformes han consistit en augmentar la zona de platja a l'exterior, fent més gran també la terrassa del bar i posant herba nova. També s'ha fet tot el braç gran nou, de manera que s'ha instaurat un canal ceràmic impermeable per poder recuperar l'aigua. Els vestidors també són nous, ampliant-ne l'espai i, conseqüentment, augmentant la higiene. Tot plegat ha comptat amb un pressupost que ronda els 500.000 euros. L'obra ha rebut subvenció de la Generalitat de Catalunya i de la Diputació de Barcelona. Per mi, particularment, és molt més còmode, perquè tampoc nedo molt bé, ho domines tot molt bé, a mi m'ha agradat molt. Home, hi ha hagut un canvi entre l'abans i el després, tot amb els seus inconvenients de tot inici d'obres, doncs, bueno, s'ha de reajustar, però trobo que està genial.
Les obres, però, encara no han acabat. Tal com afirma Solà, encara s'estan fent petites reparacions. Es preveu que la piscina estigui enllestida al setembre. Per tant, fins a finals d'estiu caldrà compaginar anar a la piscina i reformar-la. Tot i la situació, l'alcalde recorda que l'espai és totalment segur per tothom. Aquest cap de setmana a Centelles s'ha disputat el trofeu Vila de Centelles de Villar a tres bandes. Una cita que ha plegat amb molts participants. Més d'una trentena de persones van estar-s'hi des de dijous en aquesta disputa del campionat. Finalment ha estat Sergio Jiménez el guanyador d'aquesta edició del trofeu. Els amants del billar a tres bandes tenien cita aquest cap de setmana a Centelles amb la disputa del trofeu Vila de Centelles. Tot i que la competició ja va començar dijous amb la fase prèvia i es va allargar divendres i dissabte amb les semifinals, no va ser fins diumenge que es va disputar la gran final. A banda i banda hi havia Sergio Jiménez i Carlos Cortés, que prenien el pols de la disputa per aconseguir el trofeu. La partida va ser emocionant des del primer moment, però sobretot la tensió va pujar cap al tram final, on amb un 30-30 al marcador va ser Jiménez que, amb una bona tacada de 8, actualitzava el marcador a 38-30, amb només dues d'endur-se el premi. Cortés no podia fer gran cosa per igualar la puntuació. D'aquesta manera, era Sergio Jiménez qui marxava per segona vegada amb el trofeu sota el braç, després d'aconseguir sumar 40 caramboles en 24 entrades. Muy contento, sí. Siempre la gente que juega, pues juega para intentar quedar campeón. Y si quedas campeón, pues muy contento, la verdad. Sí, yo siempre que puedo, yo participo en todos los torneos que hay por aquí en Cataluña y o sea, por toda España salgo a jugar y juego torneos internacionales también, pero por aquí tampoco me pierdo ninguno, así que si se vuelve a hacer el año que viene y luego los próximos años seguiré, si puedo vengo. Sí, es la primera vez que vengo aquí, muy contento porque conozco al organizador desde hace mucho tiempo y quería venir. He estado muchas veces en Cataluña compitiendo, pero aquí en Centelles no había estado nunca y tenía ganas de conocer un club nuevo y gente nueva. Ya la final era muy difícil de ganar porque a Sergio lo conozco, como te digo, de hace mucho, está en un nivel internacional y bueno, yo he jugado un buen partido, pero aún así ha sido insuficiente para alcanzarle. L'esdeveniment organitzat per la penya del Villar de Centelles va comptar amb un bon seguiment. El torneig va tancar amb la xifra de 30 participants. N'hi havia que venien de la comarca i d'altres que traspassaven fronteres. És el cas del segon classificat del trofeu, Carlos Cortés, que venia de Castell i Lleó per intentar endur-se'l. Finalment, no va tenir sort. I per cert, qui també està en plena competició és el pastor de Viladrau, Moisès Tarrés, i els seus gossos, Mel i Mac. En aquests moments es troben a mitja competició del concurs de gossos d'atura dels Països Catalans, una lliga que consta de 6 proves repartides en diferents municipis. L'osonenc i la seva gossa Mel van començar la competició amb un bon peu, aconseguint una bona segona posició en el que va ser el primer concurs de la temporada celebrat a l'Alta Cerdanya. La següent parada del campionat els va portar fins a Canillo, a Andorra, on encara els va anar millor, ja que van proclamar marxa guanyadors del concurs. Aquest darrer cap de setmana, a Prades, Tarrés va aconseguir un 8è lloc amb el seu gos Mac. Al pastor, però, encara li queden 3 concursos més, 2 dels quals es faran aquest mateix mes d'agost als pobles de Llavorsí, a Lleida, el 21, i al Castellà de Nuc, el dia 28. La competició clourà, com sempre, el concurs de Ribes de Freser, que tindrà lloc el primer diumenge de setembre. L'Església dels Dolors acull una nova ruta teatralitzada inspirada en l'estada del Baró de Maldà, la ciutat de Vic, durant la Guerra del Francès. La ruta ha estat una iniciativa del guia turístic Xevi Cervera i està dirigida per Pep Simón. La xocolata de Lluc Cruselles, el millor xocolater del món, també juga un paper molt destacat. Al Baró de Maldà li agradava la xocolata. Això és el que va deixar escrit en el seu dietari personal, on, a banda d'admetre la seva addicció pel cacau, també va detallar la ciutat de Vic quan va estar-s'hi el 1808, mentre fugia de la Guerra del Francès. Aquesta és part de la història que la ruta teatralitzada a l'Església dels Dolors ens recorda quan el Baró va fer estada a la capital osonenca. Una ruta que ha estat ideada pel guia turístic Xevi Cervera i dirigida pel director teatral Pep Simón,
i que utilitza la devoció del baró per la xocolata com a fil conductor per recordar el seu pas per la ciutat. En tenim un coneixement detallat, minuciós, perquè gràcies a un dietari que escriu durant 50 anys de la seva vida, explica els llocs on va, què passa aquell dia, quines coses veu, coses que viu, i per tant és una informació interessantíssima sobre la Catalunya del Barroc. La visita dura una hora i mitja, una hora tres quarts, i la part, diguem-ne, de teatre són uns tres quarts d'hora. Doncs amb aquests tres quarts d'hora resumir el personatge del Baró de Maldà, no només els dos mesos i escaig que va estar aquí a Vic, sinó tot el personatge de tota la seva vida. D'aquesta manera s'ha pogut crear l'obra Xocolata Barroca, que transporta els espectadors al segle XIX. El Baró de Maldà, interpretat per Jordi Colom, s'acompanya del seu criat, Jaume Sanguera, encarnat per Abel Cobos. El moment clau, quan el baró suca la xocolata amb els melindros. I la veritat és que és molt divertit, i amb l'Abel ens ho estem passant molt bé, estem fent un tàndem molt interessant i molt contents del resultat. Però ell no és l'únic que es llepa els dits amb la xocolata. Els espectadors sembla que també marxen amb la panxa plena. Que el millor xocolater del món, reconegut, que és en Lluc Cruselles, és del nostre territori i el vam incorporar al projecte i ha creat unes rajoles de xocolata expresses per aquesta ocasió i per tant tot això ha quedat molt ben ensemblat. Aquesta nova ruta se suma ara al llarg catàleg que ja hi ha actualment a la ciutat, com la que recorda la figura del Sereno o la de la Laura Torna Vic, inspirada amb la novel·la de Miquel Llor. Les primeres sessions de la ruta dedicada al Baró de Maldà, que s'han programat fins ara, ja han exhaurit totes les localitats. I en el marc de les festes majors de la comarca, la que comença tot just demà dimecres de manera oficial és la de Ceba. Al cap de setmana, però, ja hi va haver alguns actes per iniciar la celebració. Entre altres, es va dur a terme el campionat de tir al plat al camp de tir de mas de Serratbardina. També es va celebrar el torneig tradicional de 12 hores de futbol al camp municipal. Després de tot un dia de partits, l'equip dels més farts es va acabar enduent la victòria guanyant la final per 3-1. Fins al vespre es van jugar els duels de fase de grups i a última hora les diferents eliminatòries. I a partir de demà dimecres la gresca continua al municipi. A les 8 del vespre tindrà lloc la botifarrada popular a la pista, abans del pregó, de la mà de Maria Jordà, la cartera de Ceba. La jornada clourà amb la quina popular. I a partir d'aquí la festa s'allargarà fins al dimecres de la setmana que ve. Alguns dels actes destacats seran els concerts de Cicuta de divendres o de Savage Sound Syndicate de dissabte. També es presentarà el llibre dels 100 anys de futbol a Ceba, després del concurs de paelles o el corretapes. I dilluns la música seguirà sent protagonista amb el concert de l'orquestra Monte Carlo i el posterior ball de confeti abans del 15 d'agost, dia dels més actes més solemnes. I aquest dilluns van acabar les festes del barri del carrer de Gurb. Ho van fer, com ja és habitual, acomiadant fins l'any vinent el Carquinyoli, un dels símbols d'aquesta festa. Des del passat dijous, els veïns han gaudit de concerts, un sopar popular, actes religiosos i també cercaviles, com la d'ahir a la tarda, molt seguida i amb l'acompanyament dels gegants. El barri del carrer de Gurb va acomiadar les seves festes d'enguany amb un darrer dia d'activitat. Coincidint amb la festivitat de Sant Albert, la xocolatada popular del matí es va complementar amb els darrers actes populars i religiosos de la festa. A la tarda, els veïns van prendre part d'una lluïda cercavila, acompanyant el sant i el penó amb els gegants del barri al ritme de la cobla dels Lluïsos de Taradell. Una rua que va portar a tothom fins a l'església del Carme, on es va dur a terme la missa solemne. Un cop acabat l'ofici, la cercavila va reprendre el seu camí amb tota la comitiva per acomiadar el Carquinyoli fins l'any vinent, un símbol del carrer de Gurb i de la ciutat. El Carquinyoli, pels que som del barri, és un himne. És el nostre himne, és el nostre Carquinyoli. I, bueno, antigament era com per cremar totes les males vivències. El Carquinyoli és la figura nostra cada any. Ve d'un fet popular d'aquest any, diguéssim. Aquest any ens acompanya sent un youtuber, un famós youtuber, i res, que formarà part de la King League. Avui, bueno, és més l'ofici solemne de la festa, és el dia de Sant Albert, és el dia principal de les festes, és més l'ofici religiós, i després sí que hi ha una mica més de festa popular de cara al comiat del Carquinyoli. Els actes de les festes de Sant Albert del barri del carrer de Gurb van començar el 3 d'agost amb el pregó a càrrec de Pep Sala i van seguir durant el divendres i el cap de setmana amb cercaviles, un sopar popular i concerts com els de Pelat i Pelut o l'actuació de l'Opau de Pons. Unes propostes que s'han combinat amb els actes religiosos vinculats amb el patró del barri Sant Albert de Sicília.
Acabem aquí el nou informatiu d'avui dimarts. Gràcies per la seva confiança. Que vagi molt bé. Bona nit. We'll be right back.